Endavant. La laguna de l'escriptura. La crisi econòmica. La crisi econòmica afecta molt a Espanya. Suposo que per això estem fent aquesta feina. La crisi econòmica a la meva família no és que afecti molt, ni a casa del meu avi, ni al meu pare una mica només. La crisi de la meva família. La crisi econòmica afecta de la manera següent. A casa dels meus avis no és que afecti massa. Una mica més fort, Han pujat els impostos. A casa del meu pare està dolent, és que no pot treballar fins d'aquí a 2 mesos, però la meva madrastra té 2 mesos. Encara em diuen que la crisi està futura. I encara diuen que no tenim els mateixos cartutxos d'abans. Ja has acabat? No. Sí, és que si ho fas en PowerPoint el que fas trigaràs molta estona a llegir. Jo era un Word la propera vegada, però bé, està bé. La crisi no és que afecti... Més fort, que no se t'entén. Perds massa temps, veus? Perds massa temps. La crisi no és que m'afecti molt, però sé com va Espanya en general. Ho té molt fotut. Els professors poden posar les alumnes per menys. Hi ha moltes retallades amb el material i vaig llegir un paper que em van donar la serreta que quan va fer la vaga que l'institut del costat està fins a les últimes. Ah, sí? Quin institut? No sé, ho posaven en paper. I allà és a sostre. A sobre Rajoy ha pujat els impostos quan va dir que no faria. Els polítics roben moltíssim. Donen les mateixes ajudes als col·legis privats i o adscrits. La sanitat també té retallades i les cues d'espera pugen. Les ajudes es redueixen. Les revisions d'enfermetats als nadons han baixat. Com es diuen? Disculpa, enfermetats és en castellà. Malalties, A veure, la cuina, en l'escriptura hem de posar els ingredients ben posats. Està molt bé, Rubén, però vull que tu posis-ho perfecte. Malalties. Ho corregiràs després. I només per estalviar 120.000 euros a l'any. Els polítics diuen moltes mentides. I tot això ho ha provocat la crisi econòmica. Molt bé, us ha agradat? Qui vol llegir ara? Jo. Vinga, Vicent. Però és que la meva és molt llarga. Bueno, vinga, llegeix, No, cosa res. Doncs a la nostra família, al meu pare no li donen treball, perquè el meu pare és cantant i li ofereixen molt poc diner. El meu pare cobra més de lo que li ofereixen. Les meves germanes tenen una perruqueria i la tenen que traspassar perquè hi ha molts pagaments i no poden pagar tants diners perquè si no, a la casa no tenim diners. I a vegades li demanem diners a l'àvia, però l'àvia també té que guardar diners per al seu fill i filla. Esclar. Perquè la meva tieta de Santa Coloma de Farners té una malaltia que té que enviar-li diners per al seu fill, la seva filla i l'altre fill. I ella, però gràcies a Déu, la nòvia del cosí està treballant a un hospital de Girona. I aquesta és la meva filla. Molt bé, m'agrada molt, Vicent. Algun altre, voluntari o voluntària? Iris? La meva mare i el meu pare em diuen... Una miqueta més fort, comprovareu que si no pronuncieu bé quan veiem el vídeo, ja veureu com ho feu. La meva mare i el meu pare em diuen que no tenim que gastar molt, que la crisi ens afecta, i no podem permetre cap desgast sense cap importància. Una mica més fort? Sense cap importància, i que ara mateix no podem gastar molt, perquè si no, no arribaríem al final de mes i no podríem pagar el pis, llum, aigua, etc. I quan se'n van trencar el portàtil es van enfadar una mica perquè no es podia pagar en aquell moment. Molt bé.